Ei! Hola! Què tal? Com va? Com esteu? Doncs a mi em pilleu per una migdiada, noies? A aquestes hores? Què tal? Hosti, Joana, que morena, no? Sí? Ai, doncs no he pres el sol ni res. No, tu no, l'altra. Què t'has fet al cabell? Ah! M'he posat arracades. Escolteu una cosa, qui té el full dels torns? Jo. Vull saber qui té el torn del lavabo ara. De 10 a 12, la Laura. Correcte. Laura, em canviaries el torn, sisplau? No. Evidentment que no, Joana. O sigui, què vol dir això? Que esperes, que et cedeixi les meves hores de lavabo? Perquè sí? No, ni de conya. M'estic cagant. Hòstia. A veure, tu t'estàs cagant ara? No, no m'estic cagant, però potser d'aquí 5 minuts m'entra un apretón, saps? Què vols que et digui? Estic flipant, Qui deu ser? No sé, vés-hi tu. Jo? Sí, home, que encara em sortirà el cagarro. Ja vaig jo. Agafa l'ordinador, Joana, així podem veure qui és. Ah, vale. Escolta, Joana, i tu no facis aquesta cara? Que l'altre dia, quan em vaig demanar canvi de torn en el vibrador, em vas dir que no. Mira, Patso, són dues coses molt diferents, Necessitats bàsiques. Que es masturbar i l'altre cagar. A un metro de distancia, por favor. Uy, vale. Señora Estabú, sí, es aquí. ¡Su paquete! Vale. Hòstia, que net, tia! Com s'ha dedicat a la missatgeria, no? ¡Nenas! El paper de vàter! Gent! Joana? I què fa? No, ha anat a cagar i és el meu torn. Això és el karma, Noies, tot vostre, un petit detall. Bye, bye! Estic al·lucinant, Oh, qui se'n va? Escolta, tu no volies anar a cagar? Però si és el teu torn. No, va, però m'ho he pensat i va, et deixo, va. Sí? I una merda. Mai més ben dit.